temps que el nostre institut aposta per ser un centre innovador amb les noves tecnologies de la informació i per integrar-les amb el que serien les tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement. Estem dintre el pla de transformació digital que ens ha permès disposar d'equipaments actualitzats, panells interactius o una bona connectivitat, i tot això ha estat reforçat durant aquesta última dècada per un pla de formació al professorat per treure-li el màxim de suc. El centre sempre ha apostat per utilitzar els recursos online per a la comunicació tant entre els diferents agents de la comunitat educativa, com per exemple podem tenir la plataforma de gestió que ens permet la comunicació amb les famílies. Utilitzem la plataforma Moodle per a cursos del professorat i també per a la formació interna del centre. Disposem d'una llicència de la G Suite amb un domini propi que és l'Antoni Pous per al treball col·laboratiu i la comunicació dels alumnes. Al nostre institut ens agrada compartir les activitats que fem i és per això que estem molt actius a les xarxes socials, publiquem i compartim fotos a Instagram, a Twitter i a Facebook, i també estem molt actius a la nostra web, on publiquem setmanalment un butlletí informatiu amb totes les activitats i tallers que es duran a terme al llarg de la setmana.